L'Organització Mundial de la Salut demana a l'estat espanyol que prohibeixi el tabac a tots els espais públics tancats sense cap excepció. Avui un grup d'experts reunits a Barcelona ha fet arribar aquest missatge que pretén convèncer els diputats espanyols de cara al contingut de la nova llei del tabac que s'està debatent al Congrés dels Diputats. Bàsicament la proposta consisteix en el fet que a l'Estat s'apliquin les mateixes restriccions al tabac que ja estan en vigor en la majoria de països europeus. Els informes als quals ha tingut accés l'OMS parlen d'una reducció en pocs mesos de les morts per tabaquisme entre els fumadors passius. A l'estat espanyol cada any moren 3.000 persones per inhalar el fum d'un altre. A més, la prohibició del tabac no ha suposat cap pèrdua de clientela en els bars, restaurants o hotels europeus. Al contrari, els beneficis no se n'han ressentit, sinó que més aviat s'han incrementat. Segons l'Organització Mundial de la Salut, Turquia n'és un bon exemple. En pocs mesos ha baixat la mortalitat i els beneficis han pujat un 5% en aquest tipus d'establiments.